Doncs molt bé, i anem pel penúltim grup. El grup de Jota, la Gandaia de Tivenys. I els saludem en aquestes paraules. De la Gandaia mos ballaran la Jota de Tivenys. És curiós com la Jota de l'Ebre, diguem-ho així, a cada poble té formes i realitzacions diferents. És una gran riquesa. Doncs això, la Jota de l'Ebre i una altra Jota de Rondalla. Thank you.